Ràdio Estel. Tant si ets d'esmorzar tard com de dinar d'hora, cada dia, a partir de 2:15 i fins les 2, escolta el magazín del matí a Ràdio Estel, amb Mercè Raga. El contingut per llepar-se'n els dits. Ràdio Estel. Escoltant, sentiràs. A Ràdio Estel comença Àngels. Segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT, un total de 446.000 infants i adolescents menors de 18 anys viuen en risc de pobresa o d'exclusió social al nostre país. Això és un 31,8% del total. En comparació amb els països de la Unió Europea i a partir de les dades que publica l'Eurostat, Catalunya està només per darrere de Romania, del conjunt de l'estat espanyol, amb un 33,4% d'infants i adolescents en risc de pobresa, Bulgària i Grècia. Les dades són prou clares i s'han de saber. Avui a l'Àngels parlem de pobresa infantil i d'il·lusions absents. Tots els diumenges a 8:15 del vespre, Àngels, amb David Serra. Bona tarda a totes i a tots. Comencem l'edició número 28 de l'Àngels, el programa de Ràdio Estel, on tots els diumenges i durant 20 minuts els protagonistes són les persones, aquelles entitats també que treballen diàriament per al tercer sector social i també totes aquelles famílies i totes aquelles persones que pateixen situacions de vulnerabilitat i que cal conèixer i escoltar. Un programa impulsat per la Fundació Llegat Roca i Pi i que fem possible el Joan Andreu Parra a la producció, la Paula Moreno a les vies de so i qui us parla. La Fundació Salut Alta acompanya des de fa prop de 20 anys a infants i adolescents i també les seves famílies del barri de la Salut de Badalona. Els ajuden en el seu desenvolupament integral al barri mitjançant l'educació, amb especial atenció als menors que es troben en situació de vulnerabilitat i en risc d'exclusió social. Fa uns mesos, poc abans de Nadal, es van proposar conèixer quins eren els desitjos dels infants i adolescents amb qui treballen i els hi van llançar aquesta pregunta. Quina il·lusió teniu? Míriam Ibáñez, responsable de comunicació de la Fundació Salut Alta. Bona tarda i moltes gràcies. Bona tarda. Quina va ser la resposta? Doncs, al principi, silenci. No? I realment no és una resposta com a tal, però sí que diu moltes coses. Exacte. I bé, al principi silenci, però després a mesura que anaves com posant exemples o aterrant una mica la pregunta del dia a dia, anaven sortint petites il·lusions o comentaris que per ells era molt, no? Però que si potser poséssim el focus més a lo grande, per nosaltres serien coses del dia a dia o més quotidianes. Tu mateix explicaves a aquest moment, no?, això que us vau plantejar, i aquesta conversa amb un grup d'adolescents en un article que vas publicar al diari digital social.cat, i on reflexionaves en relació a la feina que feu des de la Fundació Salut Alta, i deies, vam ser conscients que acompanyem infants i famílies que tenen il·lusions ben reals, però que malauradament cada vegada costen més d'assolir. Míriam, són il·lusions que malauradament i per la seva situació han estat absents o des de sempre, o són il·lusions que s'han perdut? Jo penso que hi pot haver una mica de totes dues coses, no? Per una banda, el fet de que si la teva realitat és complexa o si està plena d'incògnites, de neguits, vagis com reduint aquestes il·lusions perquè no les veus possibles, i per altra banda hi ha una part de projecció de si mai has tingut aquest tipus d'oportunitats, no saps que són possibles, no? I no t'imagines anar de colònies cada estiu amb els companys de l'escola, no t'imagines poder tenir una activitat extraescolar cada tarda. I llavors penso que hi ha una mica de tots dos. On us va portar aquella voluntat de conèixer els desitjos dels infants i adolescents? Després d'aconseguir escoltar les respostes, com deies, primer va haver aquest silenci, però després sí que en mica van anar parlant. Com podem entre tots que tornin a aparèixer aquestes il·lusions?
Doncs jo penso que seguint acompanyant, no? Seguir acompanyant a totes aquestes persones, aquests infants, aquests adolescents, aquestes famílies i que aquest acompanyament sigui, doncs en el nostre cas, des de l'educació i des de l'oci o el lleure educatiu, però sobretot amb espais on pugui sentir-se segurs i segures, compartir com el que senten, el que en aquell moment és el seu neguit, i compartir-ho en un espai on hi hagin altres persones en situacions semblants o no, però que els hi faci veure que molts futurs o altres futurs són possibles, no? I que o sigui, tenir oportunitats és gaudir de tots els drets i que no gaudir-ne doncs, és una vulneració, no? Clar, perquè a vegades les il·lusions són simplement doncs, poder tenir certs drets. Sí. Es va per aquí la cosa, Sí, també sí. és així de grossa. Vull dir, hi havia doncs, adolescents que ens deien doncs, m'agradaria el cap de setmana anar al cinema. O sigui, això nosaltres potser és un hobby, no?, d'algú que és molt cinèfil, o és una activitat que cada mes potser mires la cartellera i vas fent, però és que hi ha persones que no van al cinema, ja sigui pel preu, perquè, o sigui, a nivell cultural, doncs tampoc han tingut oportunitats com per valorar tota l'oferta, no? I a més, en el cas de la Salut Alta, és que tenen un espai, un cinema a prop, no? I llavors, a vegades crida l'atenció. O més gros encara, que algú jove pugui tenir la il·lusió d'estudiar una carrera, que potser no pot. Sí, a vegades passa. També a vegades sí que hi ha beques i d'això hi ha més facilitats, però diguem, s'intenta doncs ajudar més que no pas podia passar abans, però a vegades ni així. Sí, és veritat que doncs, si la situació econòmica és difícil a la família, doncs potser has de deixar davant dels teus estudis prematurament o no, i començar doncs, a treballar en feines doncs, puntuals o sovint precàries, per poder contribuir econòmicament doncs, als ingressos mensuals de la teva família, no? I potser comences en un cicle de començar a treballar molt d'hora o molt aviat, però que això no és dolent, òbviament, però que et fa doncs, perdre de vista a nivell acadèmic què és el que t'interessa, on t'agradaria estar formant-te, què t'agradaria realment treballar, no? I llavors sí, és complicat. De recordar, de destacar, i que aquestes il·lusions que són tan difícils d'assolir van en paral·lel, gairebé sempre, per no dir sempre, en una situació de pobresa. Això és així, i potser que hi ha altres casos, també, però moltes vegades una situació vulnerable, una situació de risc de pobresa, fa que hi hagi que les il·lusions doncs es vagin perdent perquè veus la dificultat d'assolir-les. Hem començat exposant les dades de l'IDESCAT de l'any passat, que reflecteixen que prop d'un 32% dels infants i adolescents de Catalunya viuen en risc de pobresa. Parlem de més de 446.000 menors. Mirem, aquesta realitat va més enllà de les dades, per això. Quines conseqüències s'amaguen darrere aquests percentatges? Doncs, primer de tot, és una dada que ens hauria d'alarmar i que ens hauria d'interpel·lar a tots i totes. I, d'altra banda, és una dada que és molt àmplia, no? O sigui, a vegades, quan pensem en pobresa, doncs pensem en situacions d'emergència o situacions extremes, i això és a conseqüència de que hi ha una manca de mirada de prevenció, no? de polítiques preventives en aquest sentit, però, clar, pobresa no és només el fet de no tenir un plat a taula, o sigui, pobresa també és el fet de no tenir recursos per poder fer un seguiment acadèmic o per poder anar a classe i fer el seguiment amb els companys i companyes. Pobresa també afecta a nivell doncs, de gestió de les emocions, de gestió dels neguits. Pobresa és el que dèiem també, no? No tenir accés a la cultura, no tenir accés a activitats extraescolars públiques. O sigui, pobresa són molts àmbits que afecten a l'individu de forma concreta i que afecten de forma molt àmplia, no? No només potser amb les idees que a vegades ens venen al cap o que sovint veiem més a les notícies i als mitjans. I que molta gent potser no
no les percep perquè viuen en un entorn diferent, i en un barri com és la Salut de Badalona, clar, en l'àmbit en el que treballeu el percentatge és el dia a dia de moltes famílies. Aquest percentatge que acabem de comentar és el dia a dia, és la realitat latent. Sí, per exemple, un dels aspectes que influeix bastant en el que és la vulnerabilitat o la pobresa, no, és el dret a l'habitatge, no, la situació de l'habitatge, i nosaltres que estem a prop de col·lectius o de companys que fan incidència o acompanyament en aquest tema, com pot ser la PAU o la plataforma Sant Roc Som Badalona, moltes vegades ens expliquen i publiquen ells a les seves xarxes doncs, que començàvem al febrer amb 13 desnonaments cada setmana, no? I són situacions que acostumen a donar-se doncs, en els barris amb més diversitat o amb més dificultats econòmiques, i aquests pues, podria ser en la ciutat de Badalona pues, el barri de la Salut, o concretament el barri de la Salut Alta, però també una realitat que es veu al barri és, més enllà dels desnonaments, no? Que són un problema en concret, tot el tema de l'habitatge a nivell de condicions d'habitatge, de l'estat dels edificis, del fet que hi hagi famílies amb infants i adolescents doncs, compartint habitació, o que al pis on estàs vivint doncs, no hi hagi llum, o les condicions en les que estan són molt greus, no? I això és una situació que es va cronificant i que és una situació que ens hauria d'alertar-nos, perquè tot això també acompanya de molts altres problemes del dia a dia, doncs, del que dèiem, no? D'aquests infants i aquestes famílies. I tot això, imagineu-vos en una situació doncs, que són els infants o els adolescents menors d'edat, i és en el que ara ens centrarem. Primer tot, deixa'm recomanar un article que està al diari digital Crític, és un article del novembre de l'any passat, que val molt la pena que el llegiu, que es diu «Què funciona contra la pobresa? Àmbit pobresa infantil». I en aquest article parla de l'herència de la pobresa. Clar, parlem de pobresa infantil i adolescent, dels infants. És un llegat que s'hereta, aquest. Sí, realment és una situació que marca molt, no, el futur o la projecció de futur dels infants i dels adolescents que viuen en llars que estan empobrides o que viuen situacions de vulnerabilitat. Vull dir, des del neguit i l'angoixa que això provoca doncs, en els pares o en les mares, a totes les dificultats que se'n deriven del fet de doncs, potser no poder acompanyar en els estudis, de potser no poder fer no compartir espais familiars, de no conèixer o de no poder tenir espais on conèixer quines són les necessitats dels nens i les nenes, no? Són situacions que a vegades es creu que només les viuen els adults, no? Sí. O les persones majors d'edat, però que els infants i adolescents ho van rebent tot, potser moltes vegades no ho poden expressar perquè per l'edat no tenen doncs, les paraules per donar-li, no? Aquests sentiments o aquests neguits que tenen, però que els hi afecta, i que això també es veu després reflexat en el seu dia a dia, no? En l'atenció que potser poden posar en els estudis, en com gestionen situacions de nerviosisme, en les seves relacions socials, no? Quan hi ha coses que no funcionen en una llar, després tot desborda. Aquest article parla també que els infants i joves que viuen en risc de pobresa entren en una espècie de cercle viciós que van arrossegant quan entren en l'edat adulta, i que transmeten, no voluntàriament, lògicament, però que els seus fills i filles també reben. Per tant, és aquest cercle viciós del qual és molt difícil sortir-ne. I per això estem
les entitats, no?, com la Fundació Salut Alta, per acompanyar en aquests processos de creixement, per oferir espais doncs, on puguin ser atesos i ateses per professionals a nivell de psicologia, que puguin tenir espais on poder compartir amb altres persones que potser estan vivint situacions similars, quins són els seus neguits, de poder compartir amb els educadors i les educadores doncs, eines de gestió o de parentalitat positiva, no? De gaudir d'espais segurs on puguin com expressar-se i on puguin tenir recursos potser per donar-li la volta, o si més no, doncs, saber que hi ha moltes més opcions o sentir-se acompanyades, que a vegades és molt, no? Clar. Entenc que és, com deies tu, poder parlar-ho, poder compartir-ho, poder ser escoltat, que és molt important també, i també entenc que a estones poder esvergir-se, sense abandonar, lògicament, la situació en la que estan, però això també és molt important, entenc, per ells, per aquests infants. Sí, per exemple, nosaltres tenim un projecte de formació, el projecte FAR, que és amb dones, que durant els matins venen a formar-se a nivell de llengua, no?, d'alfabetització, i és un espai on les dones agraeixen molt tota la part que és més acadèmica, però on estan contentes perquè poden sortir de la seva rutina del dia a dia, poden sentir-se bé, sentir-se en calma, sentir que és un espai segur, i elles ens ho diuen, no? Moltes vegades són dones que tenen fills petits i que alguns venen a la fundació, d'altres no, però són del barri, i es genera tot un clima, no?, d'empoderament, de benestar, i a la vegada una part que és molt important, que és el fet de començar a teixir xarxa, no? Moltes vegades persones que viuen situacions de vulnerabilitat, si a sobre li sumes el fet de que no poden compartir-ho amb ningú, això, o sigui, s'agreuja molt més, no? Si tenen un espai on teixir vincles, on poder conversar entre elles, donar-se recursos, fer-se recomanacions, al final totes les persones ens agrada tenir com gent a l'entorn per sentir-nos bé, i això fa que moltes situacions que potser són difícils es puguin viure d'una forma, doncs, potser no més positiva, però sí amb una altra mirada. Hi ha moltíssimes coses de les que volíem parlar, però el temps és just, malauradament. Però sí que m'agradaria destacar una altra de les conseqüències d'aquesta situació de vulnerabilitat, sobretot que afecta els infants, en aquest cas, està relacionada amb l'alimentació. Fins a quin punt això afecta els més petits, els adolescents també en època de creixement, aquest risc de pobresa? Mira, nosaltres justament divendres vam tenir l'oportunitat de dos universitaris van venir a fer un voluntariat i ens van comentar doncs, al final de la tarda que una de les coses que els havia sorprès més era que en el moment del berenar hi havia infants doncs, que es guardaven mandarines, en aquest cas, no? O es guardaven galetes i bueno, que els hi havia cridat l'atenció a aquest moment de ja he acabat el berenar, no? Però si n'ha sobrat me'l vull emportar cap a casa, no? I potser aquests petits actes, no, són indicadors d'això del que dèiem, no? Una conseqüència de la manca d'aliments, clar. I la Fundació el que intenta és, a les tardes, sobretot que fa l'acompanyament a infants i adolescents, poder oferir doncs, varietat de fruites, d'alimentació, i també fer un treball amb les famílies i amb els infants de tot el que són hàbits saludables i el que és hàbits d'higiene o cosetes que el que fan és que, tot i que potser a casa no tinguis a l'abast tants aliments, perquè al final la butxaca és la butxaca, el cost de vida hem vist que, i patim tots que ha pujat molt, no? Però que puguin tenir com aquestes... vull dir, aquest repertori o aquesta varietat d'aliments i puguin ser conscients que en la mesura de lo possible doncs, hi ha aliments que són més saludables que d'altres, hi ha bueno, això, aliments que
que hem de procurar menjar-ne amb més consciència, o si més no, doncs, fer una mica d'esport físic o mantenir-nos, no? I tot això que ens sembla tan evident per la majoria, doncs, és important, doncs, de ser conscients, i ser conscients que hi ha gent, doncs, que hi ha persones, doncs, que no ho tenen gens, no estan gens acostumats, i per això és important la tasca que feu des de la Fundació Salut Alta i d'altres tantíssimes entitats, i entre tots prendre consciència de la realitat. Míriam, ho hem de deixar aquí. Míriam Ibáñez, recordem, responsable de comunicació de la Fundació Salut Alta. Moltíssimes gràcies, de veritat, per venir aquest diumenge a explicar-nos. A vosaltres. I ajudar-nos a prendre consciència, i gràcies també per tota l'enorme tasca que esteu fent. Igualment. Merci.